L'Ajuntament està instal·lant 12 nous embornals a diferents punts de la ciutat. Ja ho ha fet amb 6 d'ells al barri del segle XX, als carrers de Parafont i Lepant, i ara s'està treballant al barri de Canaurell. Les tasques duraran tota aquesta setmana i consisteix en la instal·lació de 6 embornals més al carrer d'Antoninus Pius, cantonada amb el carrer Galbani, i al mateix carrer Galbani, a l'alçada dels números 61 i 11. Les obres comporten, com és habitual, talls parcials als carrers afectats, però sense que això tingui una afectació al trànsit rodat. Aquests embornals permetran millorar la recollida de la pluja en superfície. Per tant, dotaran de més capacitat la xarxa per desaiguar l'aigua pluvial i reduirà la seva acumulació als carrers. L'execució d'aquest projecte de millora del drenatge superficial als barris del segle XX de Canaurell té un termini d'execució de 3 setmanes i un pressupost de 16.600 euros.